Avui farem un viatge en el temps per cercar les tafaneries més sucoses de la Barcelona de fa més d'un segle, i és que la ciutat presumia llavors de comptar amb els restaurants i cafès més elegants i animats d'Europa i on hi tenien lloc penyes i tertúlies força animades. El Suïzo, el Lion d'Or, la Maison Doré, la terrassa de l'Hotel Colón, els Quatre Gats, el Torino i un llarg, etc. Comencem, però, amb una anècdota relacionada amb l'arquitecte Antoni Gaudí, qui de jovenet era assidu al Cafè Pelayo, amb una colla d'anticlericals que s'hi atansaven a les portes de les esglésies per cridar als assistents: «Llanuts, barbuts», qui ho diria, oi? Un Gaudí que està actualment en procés de beatificació. Doncs bé, d'ell també s'explica una anècdota que de vegades se situa a la Pedrera, la Casa Batlló o al Palau Güell, quan de fet no té res a veure amb cap d'elles. Som al 1901 i la filla de l'Eusebi Güell, la Isabel, li encarrega a l'arquitecte la decoració de la casa on aniria a viure, situada al carrer Mendizábal, número 19, actual Junta de Comerç. Una casa feta pels arquitectes Antoni Rovira i Trias i Francesc de Paula del Villar. Malauradament va desaparèixer arran dels bombardejos durant la Guerra Civil. A la Isabel li agradava la música i en no poder endur-se l'orgue del Palau Güell li van regalar un piano de cua de la marca que porta el nom del seu inventor, l'alsacià Sebastian Erhardt. Davant la dificultat d'encabir-ho entre el mobiliari dissenyat per Gaudí, aquest li va respondre: «Isabel, cregui'm, toqui el violí». El 1916 el poeta Josep Carner en va fer un poema que ho explicava dins el llibre Auques i ventalls. Deia així: «Don Antoni amb la mà dreta es rascava la barbeta. És vostè, diu molt atent, la que toca l'instrument?» La senyora que li explica: «Oh, veurà, toco una mica», i va fer el senyor Gaudí: «Miri, toqui el violí». Però l'anècdota no s'acaba pas aquí. L'auca va ser un èxit de vendes a Barcelona. Es venia a 5 cèntims la peça. Un dia que el poeta pujava al tramvia, en Gaudí se li avançà per pagar-li el bitllet, que costava 10 cèntims. En Carner li digué: «Sou un sant, pagar-me el bitllet després de l'auca. A més, l'auca val 5 cèntims». I en Gaudí li respongué: «Ja tinc pagat perquè em faci la segona part». Una reacció molt elegant per part d'un arquitecte conegut pel seu difícil i esquerp caràcter. Però seguim i anem a la plaça Reial, on hi havia dues penyes oposades, una al Cafè Suís i l'altra al Cafè Espanyol. La de l'Espanyol estava a favor de fer els plurals en català acabats en AS i els del Suís en ES. Hem de pensar que som abans de la normalització d'en Pompeu Fabra. També de la substitució de l'article neutre lo, postura contrària que abanderava el poeta Francesc Mateu. Com a conseqüència d'això, els seus enemics, en lloc d'anomenar-lo Lo Mateu, es referien a ell com Mateu Lo. Un altre personatge mític de cafès i tertúlies era en Pompeu Gener, àlies Peius, traductor al castellà de L'origen de les espècies de Darwin. La seva família vivia a la plaça del Pi, número 2, i tenien una farmàcia al carrer Petritxol, un dels carrers més històrics i estrets de la ciutat, conegut per les seves xocolateries. En Peius va passar una temporada a París i a la targeta de visita que es va fer, per donar-se més importància, es definia com a savant catalan, amb domicili a l'Avenue Petritxol. Gens modest, en Peius. Presumia també d'haver tingut una relació sentimental amb l'actriu francesa Sarah Bernhardt, envoltats tots dos de lleons i feres salvatges davant la llar de foc. O, aquesta és bona, explicava que tenia un oncle entossudit a creuar coloms missatgers i lloros, a fi que poguessin dur els missatges parlats. En fi, anem als Quatre Gats. La mítica cerveseria modernista cau de trobada d'intel·lectuals i artistes. El mestre de cerimònies, en Pere Romeu, en buscar un cambrer pel local, li deixà anar al candidat. Pensi, actui, mati, assassini, robi, casis, faci el que vulgui, però no em toqui les taranyines. Si s'atrevís a tocar un sol fil de taranyina, quedarà despatxat a l'acte. En Romeu, però, també va rebre, i molt, d'un periodista de La Publicitat, arran d'un dibuix que l'Utrillo va fer per anunciar el llibre Oracions de Santiago Rusiñol. Així es despatxà el periodista a la crítica. He visto la figura de mujer que ha dibujado Utrillo en el cartelón anunciador de las oraciones de Rusiñol. Qué fea es, casi valía la pena, si respirase, de casarla con Romeu, para obtener fenómenos.
Ja veuen que anaven forts. També circulava l'anècdota d'un industrial que va fer diners de manera ràpida, o un nou ric que va comprar art, no pas perquè li agradés, sinó per poder presumir. Quan convidava els amics, anava juntament amb la seva parella per les estances de la casa tot dient «Aquí un Montpou, un Vayreda i un Modest Urgell», quan de cop la dona es gira i deixa anar. Modest? De modest res, que és el més gran de tots els que tenim. En qualsevol cas, no podem acomiadar-nos sense parlar del polític Joan Pich i Pont, alcalde de Barcelona i propietari de diaris. Un personatge que vivia a la plaça de Catalunya, en una casa que va encarregar-li a l'arquitecte Josep Puig i Cadafalch. En deia de tan grosses que algun periodista crea una secció al diari sota l'epígraf «Les piquiponades del dia». Per exemple, parlant d'una obra de teatre va deixar anar que li va agradar molt la llum genital, al lloc de zenital. O tot parlant de Mussolini i les dictadures deixaria anar allò de «El tirano más famoso, señoras, es el tirano de Bergerac». O, en una inauguració oficial es va fer acompanyar del seu nebot, un apassionat dels segells i les monedes, això és, un destacat filatèlic. En presentar-lo, digué «Y aquí les presento a mi sobrino, que es sifilítico». Com a president de la Comissió de Parcs i Jardins, el director del zoo li demanà que adquirissin una góndola, que era un tipus de carruatge de l'època. Ell contestà, sí, però no una, sinó dos, un macho i una hembra, que crien, que crien. Anys després, alguns cronistes deien que un altre alcalde, en Joan Clos, portava l'esperit d'en Pich i Pont dintre. Doncs bé, acabem amb una altra anècdota que descriu molt bé com en alguns casos aquests intel·lectuals saberuts van rebre de valent, sobretot quan volien enfotre's de gent humil, del servei o dels xofers. Així, el professor Garriga, especialista en retòrica i poètica, agafa un dia un taxi tot sortint de la universitat. El xofer li diu «¿A dónde vamos?» El professor li respon «Se dice hacia dónde vamos». En no arrencar després d'una estona, en Garriga li diu que a què espera i el xofer deixa anar. «Es que estoy pensando en si lo mando a la mierda o hacia la mierda». Touché, que diria un francès. Malauradament, tot aquest món de les tertúlies i penyes s'aniria perdent amb l'arribada de la ràdio i, per descomptat, la televisió. Un món que alguns mirem amb certa recança en l'època de les xarxes socials. Resti, doncs, aquest homenatge per a tots ells. Una salutació cordial i moltes gràcies.